Bueno, crec que és bastant enriquidora perquè és un moment en què tenim moltes pors, moltes coses que no sabem com gestionar, que ens sobrepassen bastant i que una persona que ja hagi passat i que a més és molt proper, va molt bé que tingui la seva experiència. En el futuro, pues la preparación de la UVic puede ser una de las mejores de España, seguro, y de Europa, porque te enseña, si quieres, a ser médico, no un estudiante que tiene una asignatura que aprender y va al examen a sacar nota. Si te gusta la medicina, te gusta meterte bien en las bases de la misma, pues es el sitio, yo creo, adecuado. Que alumnes de 5è i 6è de Medicina que afrontaran el seu MIR d'aquí un any o dos puguin de primera mà saber l'experiència que han tingut els que just s'acaben d'examinar, conduïts per la doctora Irene de Ganzones, que té una experiència molt gran i que pot puntualitzar i recomanar determinades coses. Crec que és molt positiu des de l'experiència explicar als altres com ho has fet i com ho has viscut. La metodologia dels ACCs, els tallers, reflexionem més a classe, parlem entre nosaltres, treballem més en grup, són les principals coses que diferencien la UVic. Sí, jo crec que és un model molt enfocat sobretot en molt integral i al final també el MIR és un examen que integra molts coneixements i crec que això la facultat ens ha preparat molt bé i ara ha continuat esforçant-se. Que m'ha servit sobretot com per tranquil·litzar-me una mica i com per prendre-m'ho amb més calma o amb més perspectiva. Crec que no he posat tanta esperança o tanta frustració en allò i poder pensar que potser he de ser una mica més flexible o laxa. Y pueden preguntar lo que siempre te has preguntado tú cuando estabas en su lugar y le puedes intentar ayudar un poco a orientar y a calmarles de que al final solo es un examen más. Haver escoltat a altres persones que han passat pel mateix que passaràs tu ara d'aquí uns mesos, doncs lògicament pots agafar petites rutines que ens han aportat i incorporar-les a la teva pròpia. És una jornada molt interessant per recollir idees i fer determinats canvis a nivell docent en la facultat que pugui afavorir fins i tot la consecució de resultats millors del nostre alumnat.